Mossèn Antoni Rubió va ser rector a Cardedeu durant 5 anys. Era de Manresa i amb la creació de la diòcesi de Terrassa, el 2004, va ser nomenat rector de les parròquies de Cardedeu i Cànoves i l'any següent també de Vilardell i de Santa Susana del Montseny. Fins al 2009, que va ser traslladat a la parròquia de Sant Esteve de Ripollet. Justament l'última missa que va fer va ser durant la festa major del barri de l'Estalvi. Mossèn Rubio l'envien a un poble molt bonic que es diu Ripollet. És aquesta zona que és prou interessant per treballar-hi, que és entre Montcada, Cerdanyola, Barberà del Vallès, Ripollet. No? Allà és una situació, una realitat social molt diferent de la que es pugui viure aquí a Cardedeu. De Cànoves, per exemple, jo soc rector de Cànoves també, però quan em vaig fer cap allà sabia que això passava. O sigui, hi ha situacions tranquil·les, Cardedeu és una situació tranquil·la, molt agradable, i allà espero que també ho sigui, però més conflictiva, en quin sentit conflictiva? Que hi ha més gent, que ja segurament hi hauran moltes més propostes pastorals que no aquí, dic jo, aquí es va seguint, va fent. Allà segurament hi haurà moltes altres inquietuds, és el repte. Des del 2011 col·laborava amb la diòcesi de Girona, fent de rector de Colera, Llançà i Portbou. Mossèn Antoni Rubio ha mort a l'edat de 59 anys. El president, aquesta paraula que costa tant de dir, transubstanciació.